Fills meus, anem de pressa! Correm! Fugim d'aquí! Correm! Correm! Per què ens va fer creure que era mort? Què li va? Llum! Maleït siga Musa! Què li passa, senyora? Per què ens va fer creure que era mort? Per què ens va donar la seva paraula que ens deixaria tranquils? Tots van creure en ell! No quedarà cap donzell en tota la vall! Vinc a resar l'ermita amb els meus fills! Tan sols Déu, Senyor nostre, pot salvar-los! I me'ls emporto fins aquí! Has vist, mama, quines sabates? No facis cas dels estranys, filla! Ei, mira, mama. Deixa això i afanyem-ho! No feu cas d'aquestes enviades del diable! Senyora, sense faltar, No ens aturem o Déu farà descarregar la seva ira sobre tots nosaltres! Espereu! Així en Musa no és mort? Ja us he dit que no! Vinga, Jo l'he vist i he parlat amb ell. Què? Com? Ho veieu? El moro Musa les ha enviat aquí! Però què diu, senyora? Nosaltres som d'aquí, d'aquesta terra. No sé si refiar-me'n. Ella també, és catalana. Tu creus que és catalana si ha dit que havia parlat amb ell? Sí. Ell s'ha retirat a una cova als cingles del Bertí. Allà es trobaria amb un grup de soldats fidels a ell. Clar, la cova del moro, mama. Pues calla! Des d'allà ha organitzat la resistència contra els cristians. Ressentit per la derrota, ja no és el senyor magnànim que havia estat. Ja exigeix als pobles del voltant un cruel tribut. 100 donzelles que els vilatans li han de dur fins a la cova. Les nostres filles! No les tornarem a veure mai més. No és possible. Musa és un bon home. Què dius, Fatuma? Jo he estat amb ell i ell volia defensar la seva terra, els seus homes, les seves dones. Ja heu vist les dones de l'harem? Totes lluitaven per ell. Les dones de l'harem? Sí, les dones de l'harem. Jo ho dic... Ah! Calleu, nens! Sí, és veritat, nosaltres hi érem. Han lluitat contra els musulmans a canvi de la seva llibertat. Ai, noies, això va passar ja fa un temps. Sí, home, però si això acaba de passar aquí, ara mateix, entre les pedres del castell. Les 800 dones de l'Aren van rendir així el castell als cristians. Era molt guapa, la Gisla. Bueno, guapa, guapa, guapa. Guapa la meva mama, eh? Gràcies, cariño. El senyor de Moscada... De Montcada, mama. Sí, de Montcada. Va donar llibertat a aquelles dones valentes que li havien fet guanyar la baralla. La batalla, mama. Sí, la batalla. I les va animar a quedar-se a les terres d'Altenes, com a senyores de les seves pròpies cases. La majoria, dones musulmanes que havien quedat atrapades entre els traïdors i els fideus. Els infidels. Sí, els infidels. Van preferir més no abandonar per sempre més el seu bordell de Montbui. El bordell no, mama. És un castell. Bueno, allò semblava un bordell. Convertint-se en les seves guardianes eternes. Toma ja, com mola, les guardianes eternes. I que... Diuen que la natura, compadida al mig d'una tempesta, les va convertir en pedra. Les pedres que guarden el castell per sempre més. Una història tan trista com la nostra. Anem, fills meus, anem a resar. Sembla que plourà. Ai, Déu meu, més dones. Maria! Ai, senyor, Déu meu! Maria, les nostres filles! Què ha passat? Maria! Calleu, que jo ho explico. Quan han arribat a la cova del Moro no hi han deixat entrar els nostres homes i els han fet fora. Com està quiet? El Moro Musa ha fet entrar les noies dins la cova. Els plors de les donzelles i totes les famílies se sentien a tota la vall. Ai, Déu meu! Però el clam de les mares ha estat tan fort, tan desesperat. Voleu callar? Sisplau. Ha estat tan desesperat que ha estat com un oratge. El cel en sentir-ho s'ha obert i ha deixat caure tota la pluja que contenia. L'aigua ha caigut per tot damunt dels penyalls, en onades desfermades. Esmicolant roques, arrossegant persones, entre termolins i escumes. Els cingles s'han enfonsat i nous murs de roca s'han alçat en un instant. I a la muntanya no hi ha quedat cap persona viva. Tiempo! Que ja passa.
Ai, sí, filla. Oh, filla, que... Mica pesada. Doncelles i pares, res, i de res, tothom se l'endú la riuada, tothom. Ai, quina sort que hem tingut, fills meus! Quina sort! Quina sort! Anem, que encara no s'agafarà la riuada també aquí. Marxem! Escolta, no creus que ens deixem alguna cosa? Ai, sí, els nens. Ai, sí, els nens. I vosaltres, què feu aquí? Vinga! Tornem. Tireu cap allà! Vinga! I vosaltres, què feu aquí plantades? Marxeu cap a casa! Les vostres mares tenen que estar preocupades! Realment ho haurien d'estar, senyora, perquè amb el monitor que tenim hauríem d'estar. Monitor? Què és un monitor, mama? Ni cas, filla, no facis cas d'aquestes! Vols estar quiet tu i torna això amb aquestes noies! Queda-te-la. Vinga, i no feu cas d'aquestes noies, que són enviades del diable! Au, què feu aquí parlant amb elles? Són bruixes, jo ho he vist ben clar, no veieu com anaven vestides? Què vols, si aquest... Tothom? Ai, sí. Què vols que et digui? Tira cap allà! Un fantasma. Mira. No et flipis, Miquel. Aquí l'únic fantasma que hi ets tu. Ei, que no se'n foteu, ties, de debò. S'ho juro per la meva gorra. Què has vist, el mono mossa? La guisa de Montcada? Unes dones molt mal vestides? No. Era el fantasma d'una noia. Una noia jove, bonica. La noia més maga que he vist mai. Se'ns ha enamorat d'un fantasma! Quina gràcia, que és veritat. M'he parat a fer un cigarret enmig del bosc i... Però què dius, tio? Al mig del bosc, imbècil, tu estàs boig o què? No es podia tabac a l'excursió. Ei, que no em ratlleu, que és veritat, que he parlat amb ella i tot. M'ha dit que era una jove pastora a Riells del Fai i que va arribar a la vora d'un gorg amb el seu ramat de cabres. Però què t'has fumat, Miquel? I les cabres també hi eren? Les cabres sou vosaltres. Voleu deixar-me parlar, collons? Doncs bé, la pastora aquesta que us he dit abans es va seure damunt d'una roca i es va treure d'un sarró pa, formatge i un crepat d'ametles. Però es veu que ella m'ha dit que aquell lloc estava maleït. És el gorg de les donzelles, el gorg del que parlava meva àvia a les seves històries. Però si li has dit a la que no sabies cap. Perquè jo passo a fer el pena, però aquesta història sí que la conec. Es veu que va escoltar una melodia molt dolça i molt tendra i es va treure la seva flauta de canya i va començar a tocar-la. I va mirar al seu voltant i va veure com a l'aigua del gorg anaven a caure bellíssimes cascades de 1000 colors. Que romàntic! Vols callar, tia, que estic parlant? Doncs bé, els cants es van reprendre, més vells i amb més força. La pastora es va acostar una mica més per veure que hi havia l'aigua del gorg i va veure un castell i al voltant moltíssimes donzelles que ballaven i cantaven. Es va acostar una mica més i va relliscar. I tan bon punt em diu això, va, i desapareix del voltant meu. I com acaba la història? Les cabres. Les cabres! Sí, les cabres! El ramat de cabres que us he dit al principi. Es veu que al acostar-se a la nit es van juntar totes tremoloses. I l'endemà van tornar totes soletes cap a Riells del Fai. I des d'aquell dia hi ha una donzella més que balla la sardana de les encantades de Valldarrós. I on és Valldarrós? Valldarrós? Em sembla que em va dir meva àvia que és un gorg que es va formar després d'una gran riuada. Els Cingles del Martí. Els Cingles de Martí, capullo! De Martí, sí! Es veu que van morir sent donzelles i que van quedar incorporades a la natura com a dones d'aigua. Un loc lola, 100 donzelles, que fort! Tot està lligat! Dones d'aigua, dones de pedra! Però què dieu? Ja ho sabíeu, això? Plourà i ens mullarem com gilipolles! Mireu, és ella! És ella! Jo sóc una dona d'aigua. Sóc una de les 100 donzelles que havia de ser lliurada com a tribut al moro Mussa. Un tribut cruel que exigia que cada any havien de ser entregades 100 donzelles de les comarques del voltant com a càstig per la revolta del poble. Un poble cansat de ser sotmès i esclavitzat a l'abús del seu amo. Sóc una de les 100 noies que aquell vespre de primavera anava cap a la cova del moro Mussa, vessant llàgrimes de por, tristesa i desolació. Era tot un seguici de mares, pares, germans i amics que ens acompanyaven a les 100 noies més boniques. Els plors i gemecs de les donzelles i les seves mares feia tal esgarrifança que fins i tot la natura se'n va compadir. Va esclatar la tempesta i la riuada se'ns va endur fins al fons del gorg, convertint-nos en dones d'aigua. Allí, d'entre d'aquests llacs i gorgs, vivim les dones d'aigua. De matinada, quan ningú no ens veu,
sortim de l'aigua i ballem i cantem. Castell! Ja he trobat el castell! Nois, nois, nois! Que ja he trobat el castell! Que ja he trobat el castell! Eo! Què us passa? Ni que haguéssiu vist un fantasma! Un matí a frec d'alba, i tot just quan encara estava banyant amb el Gorg, vaig veure passar el més vell i formós donzell que mai podia haver imaginat. Ell també em va veure i s'acostava on jo em trobava. Un sentiment intens d'amor vàrem sentir. Jo, dona d'aigua. Ell, un formós donzell. L'amor no coneix formes ni coneix temps. Va ser tan i tan fort l'amor que vàrem sentir que ja no podíem estar un sense l'altre. S'acostà al Gorg i em tragué de l'aigua. Ho tinc tot. Tinc les meves terres. El meu mas. Vull que et casis amb mi. Sí, només et demanaré una sola cosa per l'amor que ens uneix. El que vulguis. Que mai, mai, mai em diguis dona d'aigua. T'ho prometo. Mai, mai et diré. Xxt. Amb la seva ferma promesa i la corpa d'alegria, vaig amb ell cap a Can Viaplana. No vam trigar a celebrar el nostre casament, i no cal dir que tothom hi va ser convidat. La festa va ser tan i tan gran com mai ningú n'havia sentit a parlar. Vaig ser tan i tan feliç. Del nostre matrimoni en sortiren 2 fills, un fill i una filla. Un regal que encara ens va omplir més i més de felicitat, si és que encara se'n podia tenir més. Tot va ser felicitat i alegria, fins que un dia, pel mes de maig, i tot just quan el blat encara verdejava, vaig demanar als Mossos que anéssim a segar el blat. Aneu! Aneu a segar el blat! Ells no ho volien pas fer, perquè el blat era verd i l'amo no el voldria. Aneu! Aneu-hi! Els vaig fer segar el blat. I vet aquí que el meu espòs, que es trobava a dalt del bosc, en veure tant de rebombori al camp, va baixar com un llampec. Quan va saber que els vaig anar a fer segar el blat verd... On és? Va venir cap on jo em trobava. On és? I amb una cara inflada d'odi i una veu que mai no oblidaré, em va cridar. Tu! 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 Tu has fet segar el meu blat! Tu, dona d'aigua! Has fet segar el meu blat que encara és verd i no té espigues! Va ser dir dona d'aigua quan de cop vaig desaparèixer. Un gran tros s'escoltava per tot el mas. I la gent atemorida va córrer cap a Can Viaplana. Els meus fills, tot tremolant de por, em cridaven. El meu espòs em buscava per tot arreu sense trobar-me per enlloc. En menys d'un quart d'hora el cel es torna negre i un xafa com feia molts i molts anys no s'havien vist mai de començar a caure. Tot era pluja i pedra i de la sort que s'endugué tot el que va trobar pel camí. Els camps de blat, els arbres amb la fruita a punt de collir i les hortes plenes. Passat el temporal, tothom se n'adona del que havia passat. Tan sols a Can Viaplana em va quedar tot el graner ple de farratge, ja que jo, la dona d'aigua, en intuir la terrible tempesta i fer segar el blat abans d'hora, almenys havia pogut salvar la palla. Cabró, aquest Viaplana. Espera'm, dona d'aigua. Miquel, no.